Els Mossos d'Esquadra dediquen el calendari 2015 a les persones que pateixen Alzheimer. I han col·laborat més d'un centenar de Mossos d'arreu de Catalunya. 86 persones afectades per aquesta malaltia i 156 familiars i professionals. La presentació s'ha fet al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Figueres. La motivació del projecte que ens ha dut a tenir a les nostres mans el calendari 2015, que ja hi ha alguns exemplars per aquí que segurament ja els hauran fullejat, són les múltiples i desinteressades accions solidàries que a la part són l'expressió de l'arrelament dels valors del cos de Mossos d'Esquadra, voluntat de servei, compromís i proximitat a la ciutadania. Els diners que es recaptaran amb la venda d'aquests calendaris es destinaran a millorar l'assistència als malalts d'Alzheimer i a donar suport als seus familiars i cuidadors. El calendari està integrat per 14 imatges, incluent portada i mes de gener de 2016. La fotografia corresponent a les comarques de Girona és la del mes d'agost. Pel que fa a la nostra experiència aquí, el que ha resultat l'elaboració del calendari a les terres de Girona, es va fer concretament a la cala Salguer de Palamós i que ha quedat plasmat en el full del mes d'agost. La tenim ara en aquests moments. Eh, mirem les imatges. Vull tenir un dia força calorós, però la veritat és, almenys jo parlo per mi i suposo que tots els que estàvem ja tinc la seguretat de que ens ho vam passar molt bé. L'Associació de Malalts d'Alzheimer de Figueres, Amà, va agrair aquest gest solidari dels Mossos. Agrair, primer de tot, agrair la iniciativa. És una iniciativa que a nosaltres ens va fer molta il·lusió perquè la malaltia d'Alzheimer cada cop és més coneguda gràcies a iniciatives com aquestes. És una malaltia punyent, és una malaltia que els familiars patim eh, i a tot el que sigui donar suport eh, és benvingut. També l'alcaldessa de Figueres ha destacat els valors de la policia envers la ciutadania. Una iniciativa fantàstica, molt lloable per part del cos de, de Mossos d'Esquadra i que demostra aquesta vessant que moltes vegades oblidem d'un cos policial. Realment, aquesta vessant que no surt normalment a la llum pública, sinó que només surt en, acti en actuació repressiva, en actuació una mica més contundent, i que s'oblida d'aquesta vessant humana, que jo diria que és pràcticament la totalitat de l'activitat que fan el dia a dia. L'any passat aquest calendari solidari va recaptar 48.700 euros per lluitar contra el càncer infantil.